Contes d'ací i d'allà, històries per aprendre valencià i anglès i redescobrir els contes de sempre amb una mirada nova. Abans que els herois volaren damunt dels núvols, abans que emprengueren grans aventures per a trobar objectes màgics, hi havia un xiquet mico. Sí, sí. Un xiquet valent com ell a soles, inquiet com un gat amb paper d'embolicar i més mogut que un joguet amb piles noves. Esta és la història d'aquell xiquet. Una història antiga que ve de molt lluny, transmesa de boca en boca com un secret entre riures i sorpreses. La nostra versió és un poc més peluda, un poc més poètica i un poc més divertida. Benvingudes i benvinguts al viatge del xiquet Mico, un conte tradicional oriental amb les veus de Susana Lliberós i de Desmond Grall-Collon. Una vegada, en una muntanya de l'Extrem Orient, va néixer un xiquet amb cua de mico dins d'una pedra. What? From a stone? Sí, Desmond, les històries orientals són així d'imaginatives. Li van posar de nom el xiquet Mico. A curious name. Monkey Boy. Sí, perquè de seguida va començar a saltar, a cridar i a preguntar-ho tot. So, he talked all the time, and he wanted to do everything. No callava ni per a menjar. Volia aprendre-ho tot. A volar, a fer-se invisible... Tot era un joc per al xiquet. One day, a wise old teacher in the village said to him, "Boy, you need to calm down." Si vols aprendre de veres, hauràs d'aprendre a escoltar. Així que aquell mestre savi el va enviar de viatge amb un monjo molt tranquil. Un monjo que no parlava molt, però sempre somreia i caminava a espaiet, com una tortuga. Vos sona? So he went on a trip with the monk. They walked and walked. I mentre caminaven, el xiquet Mico volia córrer, pegar boig, llançar pedres al riu, però el monjo només feia que dir-li pas a pas, a poc a poc. Monkey Boy was bored. He wanted action. Quan passaven pels pobles, el xiquet Mico sempre parlava primer. Feia preguntes, contava acudits, pegava boig, però no deixava parlar a ningú. He never stopped talking, not even to breathe. Ni per a respirar. La gent es quedava callada, perquè ell no escoltava mai. No sabia fer-ho. So his master, the wise monk, had an idea. El seu mestre, el monjo, pensà: només qui camina troba el camí. I el va fer caminar i caminar tot el dia. I l'endemà també. I l'altre també. Monkey Boy got tired. He was quiet. Finally. I per fi va començar a pensar en lloc d'anar per ahir a la Babalà. Then they reached a village. Everyone there looked sad. Arribaren a un llogaret, sí. Pareixia un lloc trist, sense rialles, ni música, ni ganes de res. Monkey Boy didn't make a noise. He just watched and listened. I per primera vegada, en lloc de buscar ser el centre d'atenció, va escoltar els habitants del llogaret, potser perquè estava més cansat que mai. People were sad because there was no water in the well. Estaven molt tristos. El pou s'havia secat i no sabien si tindrien aigua per a l'estiu. A dangerous situation. El xiquet Mico va passar a l'acció.
va ajudar a fer el pou més fondo, amb tota la seva energia, fins que van tornar a tindre aigua. Aleshores, després d'escoltar la gent, els va dir coses boniques, suaus, senzilles, acudits. Va fer malabars per a celebrar-ho i va pensar en quants problemes hauria pogut resoldre si haguera estat més atent al que l'envoltava en lloc de centrar-se només en ell mateix. The monk said, "Today you did something great." Ui, li digue el mestre, has ajudat només escoltant. Has fet una bona acció perquè has entès el que necessitava la gent. Monkey Boy was surprised. Estava sorprès. Només havia estat atent i això ho va canviar tot. And he learned, sometimes listening is the best superpower. I va aprendre una gran lliçó. A voltes, saber escoltar és millor que volar. I a partir d'aquell dia, se'l va conèixer com a Sun Wukong, que es pronuncia Son Goku. Vos sona? Sí! Un nom que vol dir el que vol comprendre-ho tot. And this was the story of the Monkey Boy. Contes d'ací i d'allà, amb les veus de Susana Lliberós, Desmond Graal Collon i Nelo Gómez. Una producció d'Ambra Projectes Culturals per a la plataforma Apunts de Llengua, impulsada per la Corporació Audiovisual de la Comunitat Valenciana i la Conselleria d'Educació, Cultura, Universitats i Ocupació de la Generalitat Valenciana.